La Rambla Nova de Tarragona va ser diumenge l'escenari d'una manifestació en defensa dels drets socials organitzada per Comissions Obreres. En el context actual de pandèmia i d'inflació econòmica, les demandes es van centrar en la millora de les condicions dels treballadors. D'una banda, es va exigir la derogació de les reformes laborals i l'increment del salari mínim, o de l'altra, la defensa dels serveis públics com el sanitari. Entre els 12 punts amb els quals el sindicat cridava la mobilització, també s'insistia en la regulació del preu de l'habitatge o de l'electricitat. Comissions Obreres considera que ara és el moment per pressionar els governs espanyol i català perquè donin resposta a les problemàtiques a través dels seus pressupostos. En els pressupostos, que hi ha més diners damunt de la taula, hi ha els fons Next Generation, tenim moltes coses damunt de la taula i és en el moment que la ciutadania ho està passant més malament. La inflació està disparada totalment, però els salaris estan pujant com a molt un 1,8. Llavors, això és impossible i és inassumible.